us llegirem un fragment del llibre Ara o mai de Joan Fuster. Però, si hi ha una esperança de salvació per al català, ha de ser assumida enèrgicament pels catalanoparlants i pels castellanoparlants, que se'ns uneixin en una mateixa concepció nacional. Sobretot, la decisió dels catalanoparlants, que no sempre és efectiva. La campanya del català al carrer, posem per cas, quina repercussió ha tingut? I no és d'ara. Compten que, en visita a Barcelona d'Alfons XIII, don Toni Maura, mallorquí castellanitzat, y feia una observació oportuna. Majestad, hay muchas banderas catalanas, pero pocos letreros en català. Això s'ha repetit i es repeteix cada dia. Jo m'estimaria més una disminució de 4 barrades a canvi de més lletreros en català. En les botigues, en els senyals de trànsit, en la toponímia, en els menús dels restaurants. La banderola té la seva importància, però més en té la llengua. I no cal dir que al País Valencià, i no parlo de les illes, com més banderes necessàriament 4 barrades aguantem, amb una franja blava, més castellà es parla. Això és un indici. Per salvar el català, d'un cap a l'altre de l'àrea lingüística, no hi ha més remei que reclamar dels catalanoparlants una fidelitat plena a la llengua, i en tots els aspectes, a l'hora d'escriure llibres i a l'hora de fer publicitat per als productes industrials. La desgràcia és que això falla. Hi ha el mercat nacional, que funciona en castellà tant per a les edicions dels historiadors escarranots com per als capitalistes locals. Tots coincideixen en el castellà, perquè és més lucratiu. No és una qüestió de classe, ho és de negoci.